Tom. Um, us prego, disculpeu a la directora del centre d'estudis, que estava previst, no, ja veig que en el programa editat no surt, però estava previst que féssim la presentació tots dos. Com sabeu, ella sempre està a les presentacions que es fan al centre d'estudis, però està fora de Barcelona, amb un encàrrec del departament i, per tant, no podia assistir. Per tant, em tocarà en a mi sol fer la presentació de l'acte. Dècima jornada de prevenció i mediació comunitària d'un programa que és la presentació del, del llibre Teixint complicitats, metodologies de suport a la prevenció. El programa de mediació comunitària és un programa que va néixer el novembre del 2004, per tant estem parlant ja d'un programa que té de 10 o 11 anys de vida, I es farà d'aquí un, parell, un, un mes farà els 11 anys. És un, un programa que a diferència d'altres, justament estava destinat, o està destinat a formar professionals i, eh, com han de resoldre els conflictes, per ensenyar, o sigui, ensenyar ensenyar als professionals com han d'actuar davant de quines situacions. I bàsicament està destinat en el món local. Eh, és un programa que s'ha de resaltar bàsicament el seu caràcter preventiu, eh? Jo fa exactament dues setmanes eh, o una setmana, perdoneu en aquí, en aquesta mateixa sala estàvem celebrant la, la, la jornada de, de donar els premis de la Mercè en els professionals de les dues direccions de les serveis penitenciaris com la, com la de Penal de la Comunitat i Justícia Juvenil i destacava que una mica el que havíem estat fent aquests últims cinc anys, aquests últims cinc anys que no han sigut més que la continuïtat de tot allò que hem anat fent en l'àmbit de l'execució penal en aquests últims 30 anys des que hem assumit les competències. I parlava del tema de reestructuració de centres, parlava de, del nou projecte de medi obert i tot allò que estàvem fent. I destacava, destacava que dintre d'aquesta ambició que sempre hem tingut des d'aquí de Catalunya, des de la direcció general i des de l'àmbit de l'execució penal, de ser pioners, de ser innovadors, de seguir sent un punt de referència en allà on, on ens presentem i, per tant, d'intentar doncs, eh, excel·lir en tot allò que, que correspongui al tema d'execució penal, que teníem que seguir aprofundint en tot allò que fos mediació i justícia restaurativa. Aquest programa justament ens incideix en aquest àmbit, en aquest àmbit de poder prevenir, de que des de professionals que no estan avasats com nosaltres, davant de segons quin conflicte, puguin tenir aquelles eines en les quals puguin resoldre aquells conflictes abans que arribin en una fase en la qual haguem d'intervenir qu en l'àmbit d'execució penal, haguem d'entrar als tribunals i haguem d'entrar-hi. I en això, en el món dels, dels joves i eh, dels menors, ha de ser la base de la nostra actuació. Fa, no fa ni 48 hores estàvem analitzant les dades que teníem sobre totes les actuacions que s'estan fent en l'àmbit dels serveis de mediació i assistència tècnica i es constata una disminució constant dels expedients que s'obren en l'àmbit de la justícia juvenil, així com les mesures que hi ha hi ha dues explicacions, no ens hem d'enganyar. Una, evidentment, hi ha una baixada demogràfica important, és a dir, durant aquests últims anys hi ha menys joves en l'àmbit dels 14 als 18 anys i, per tant, lògicament, si tenim menys joves, eh, proporcionalment, si no hi ha hagut un augment delictiu, hauria d'haver-hi una baixada proporcional en quant a les actuacions en el mateix moment en què hi ha menys joves dintre d'aquest sector però també constatem que aquesta baixada és més important. I aquesta, aquesta baixada superior a la baixada demogràfica només s'explica des de l'àmbit de que aquest tipus de programes de mediació, de prevenció, les actuacions que s'estan fent des de la direcció general d'actuar abans amb el jove infractor, doncs ens porten a, a un bon port, a un bon port de que malgrat que no, no extingirem mai la comissió de conflictes ni de delictes, sí que eh, l'actuació dels professionals doncs, fan que aquests tinguin cada dia una incidència menor, que cada vegada siguin agafats més d'arrel i que puguem eh, actuar. En aquest sentit, jo crec que les, actuacions o les instruccions que hem fet aquests dos últims anys, amb actuacions en la Guàrdia, amb actuacions en l'àmbit comunitari, amb un suport decidit del Departament de Justícia per tot allò que és mediació i justícia restaurativa, amb l'ampliació del programa de mediació per a adults, amb les actuacions que s'estan fent amb tot el tema de víctimes i mediació en l'àmbit de joves, demostren que hi ha una, una aposta decidida per la prevenció. I justament, i justament, aquest llibre té més sentit que mai, no? Teixim complicitats metodologies de suport a la prevenció. És un recull de tota aquesta feina que s'ha fet aquests 11 anys. Um, un recull de resultats, no solament de les diferents metodologies, de com hem anat evolucionant, o amb els dos professionals que l'han estat aportant i que mereixen tot el meu agraïment respecte a la feina que heu estat fent, Lídia i Robert, no, aquest programa sou vosaltres l'Alma Mater i per tant doncs, heu tingut el suport en cada cas dels qui han estat al front de la direcció general però, però sense vosaltres doncs, això no hauria sigut possible doncs no solament hi ha les diferents metodologies sinó que ja s'analitzen els resultats en uns quants ajuntaments i per tant és una eina que ens ha de fer reflexionar i ha de ser un pas més en continuar en potenciar i a seguir treballant en aquest àmbit de la prevenció. Sempre aquell referent tan conegut no? eh, abans prevenir que curar. Doncs això ho hem aplicat nosaltres en l'àmbit de l'execució penal en l'àmbit de la resolució de conflictes i en l'àmbit d'una resolució moderna de tot el lloc que té que ser. Eh, no puc més que l'altre dia quan vaig fer el discurs de la Mercè d'aquest acte va haver-hi molta gent que em deia escolta sonata despedida. despedida. Eh, no, no es tracta d'una despedida no, no sé com aniran les coses no sé si jo continuaré en qualsevol cas continuï jo o vingui la persona que sigui eh, en aquest àmbit de la direcció general em, eh, jo quan faci si és que arribo a fer un traspàs de poders de, de dir escolta aquestes són les actuacions que s'han fet en el meu successor li insistiré molt en que s'ha de potenciar tot aquest àmbit de la mediació, de la, justícia, de la justícia restaurativa i que una de les bases de l'èxit ha de ser intentar que tota la nostra societat, i en aquí és on entenc que incideix directament aquest programa de mediació comunitària, s'ha de creure, ha de treballar amb que tots els professionals coneixin aquestes eines de resolució de conflictes i, per tant, hem apostat també molt fort perquè d'aquest llibre hi hagi una gran difusió eh? per part del centre d'estudis, doncs no només hi haurà la versió en català i la versió en castellà, s'està treballant també en que hi hagi una versió digital en anglès. Per tant, que aquest programa també arribi molt més enllà del que és Catalunya o del que és Espanya o el món iberoamericà, si poguéssim arribar en el món anglosaxó i tinguin coneixement del mateix, doncs, doncs ens agradaria moltíssim i per tant hi hagi qui hi hagi, estic convençut de que continuarà. Si continuo jo, doncs estaré encantat de treballar amb tots vosaltres. Si ve una altra persona, doncs segur que ho farà tant o millor que jo. En qualsevol cas, agraïu-vos no solament la vostra professionalitat, sinó allò que jo sempre resalto en tot aquest àmbit professional que és el que he après durant aquests anys, és que, eh, a més a més d'una gran professionalitat, ho acompanyeu d'una gran vocació. Sense una vocació dedicada en aquest àmbit difícilment tindríem els èxits que estem tinguent. Moltes gràcies que tingueu un èxit de jornada i em sacreu no poder-me quedar, però ahir em van donar un encàrrec que tinc que fer en la pròxima mitja hora, amb el qual us hauré de deixar, però tant la Montse com els que estigueu aquí em informareu de l'èxit de la jornada. Moltes gràcies per la vostra assistència.